18 pobles, 18 proves, una forma de córrer la comarca, de conèixer-la, de viure-la, a través del circuit de carreres populars de la Vall d'Albaida, des del mes d'abril fins a octubre. Ja són 11 les edicions d'una iniciativa que, a més, des de fa 7 anys, també ofereix la modalitat de categories infantils. Va creixent i cada vegada veus un poquet que els pobles s'impliquen. Per exemple, el Palomar enguany la vol fer nocturna, és algo que volen arriscar un poquet també en la tipologia de carreres, sempre dins de la carrera popular, clar. Des de la prova de Benigànim fins la que tancarà el circuit de Salem, el calendari contempla carreres que van des dels 7 quilòmetres fins als 15, passant per proves de muntanya i altres nocturnes. A més, el circuit de 2019 té de nou un caràcter solidari, com ha passat a les últimes edicions. Part dels diners de les inscripcions es destinaran a una finalitat social. És un circuit que el que fa és descobrir a tota la gent de la Vall d'Albaida, de tots els corredors, els nostres pobles, les nostres ciutats, no? I d'ahir naix també, des d'esta mancomunitat, aquesta vessant de solidaritat, tant territorial com a la gent que més ho necessita, no? Durant molts anys hem estat patrocinant, els corredors en la seva aportació patrocinen, aporten una quantitat econòmica a diferents associacions. En enguany inclou TEA, una associació per temes d'autisme, a la qual hem considerat el circuit de carreres populars, els seus patrocinadors, inclús en comunitat hem considerat el tema de patrocinar a aquesta associació. Pobles que se sumen a l'oferta, pobles que milloren i amplien la seva prova. El circuit de carreres populars de la Vall d'Albaida està viu, consolidat i continua sent una proposta única per conèixer la comarca, per disfrutar-la i, a més, participar en una finalitat social.